Torna a Vic una nova edició del projecte Cultura i Benestar amb més d'una quarantena de propostes per acostar la cultura a la ciutadania. El projecte parteix de la idea que l'art i la cultura són instruments molt eficaços per millorar el benestar emocional i cognitiu de les persones. I és que la cultura potencia l'humor i l'autoestima i afavoreix la comunicació entre les persones i els seus familiars i cuidadors. Que és un projecte de tota la ciutat, no és un projecte de benestar i de cultura només i de la UBIC, no, no, és un projecte de tota la ciutat perquè hi ha implicats tots els departaments de l'Ajuntament, tots, benestar, cultura, turisme, ciutadania, esports, tots, i també tots els agents de la resta de la ciutat que no són de l'Ajuntament, agents públics i agents privats, evidentment la UBIC, però hi tenim el Museu d'Art Medieval, el MAP, el Museu de l'Art de la Pell, l'ACVIC, l'Atlàntida, la Biblioteca, el Vic.0, és a dir, tant públics com privats, unim els nostres esforços per posar la cultura i el benestar al servei de tota la ciutadania. Tot plegat naixia sota el nom de Vic Cultura i Alzheimer, però enguany s'ha volgut fer extensiu i parlar de benestar en termes generals. Aquesta paraula, benestar, té molta importància perquè, bueno, significa, segons l'Enciclopèdia Catalana, un estat de quan una persona es troba bé i se sent satisfeta, no? I això s'alinea molt també amb el tarannà de la Universitat de Vic. De fet, compartim cognom, perquè la Facultat de Ciències de la Salut es diu Facultat de Ciències de la Salut i del Benestar. I això què vol dir? Que ens centrem no només en l'estat de salut de la persona, no només en les malalties o patologies que puguin tenir, sinó que procurem tenir una mirada biopsicosocial i espiritual, que tinguem en compte tot el context de les persones. En aquest sentit, al llarg de les edicions que s'han fet, s'ha comprovat que l'art facilita la inclusió social i comunitària, i d'aquí la importància de fer l'art i la cultura més inclusius. L'art i la cultura són un llenguatge universal, són el llenguatge de l'esperit, i en aquesta època nostra realment és una arma de construcció massiva, de pau, però també de salut, de participació i de ciutadania. Propostes com portar fora de la biblioteca els clubs de lectura i acostar-los a aquells col·lectius que no poden anar fins a aquest equipament, com poden ser les persones ingressades a l'hospital o bé la gent gran del centre de dia, així com organitzar visites al MEP o a l'ACVIC, són algunes de les activitats previstes en el programa.